Hola, sóc Maria Àngels Cabré i aquest és el meu darrer llibre, Miralls creuats, Roig Capmany. Aquest llibre va guanyar el Premi Vallverdú d'assaig 2016 i si li va agradar al jurat, potser us pot agradar també a vosaltres, amics lectors i lectores. És un llibre que el que fa és creuar la vida d'aquestes dues grans dones de la literatura catalana, Maria Aurèlia Capmany i Montserrat Roig, mestra i deixeble, també amigues, dones eminentment feministes, catalanistes, amants de la cultura en el seu conjunt, amants també del teatre particularment, autores d'obres narratives centrades a la ciutat de Barcelona, perquè no només Barcelona literàriament és de Juan Marsé i de Vázquez Montalbán i de Mendoza, també és de Montserrat Roig i Maria Aurèlia Capmany. O sigui que us recomano, per què no, aquest llibre, encara que sigui meu, Miralls creuats, Roig Capmany.